Senyors president i vicepresident de la Mancomunitat, alcaldes i regidors dels municipis de la comarca, responsables de les entitats col·laboradores, diputats, senyores i senyors. Molt bona vesprada a tots. Senyors passatgers, gràcies per confiar en la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat per viatjar, carregats de projectes i amb la força de les idees, fins a la destinació de l'èxit. La Sala Àgora és avui l'aeroport des d'on parteixen la il·lusió i la creativitat d'unes persones que dipositen el seu futur en el bitllet dels projectes amb els que participen en el tercer concurs d'emprenedors de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat. El símil entre aquest acte d'entrega de premis i el simbòlic viatge que representa cap a un futur millor és una demostració del talent dels alumnes d'Enginyeria en Disseny Industrial i Desenvolupament de Productes del campus d'Alcoi de la Politècnica, que són els responsables del magnífic cartell anunciador d'aquest acte. Un fort aplaudiment per a ells. Comença l'entrega dels Premis Emprenedors de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat 2014, organitzats per la Mancomunitat amb la col·laboració de l'Institut Idees de la Universitat Politècnica de València, del seu campus d'Alcoi, del CEI d'Alcoi i de la Cambra de Comerç. Enguany s'afegeix també l'Associació de Joves Empresaris, Jovempa. Alguns dels seus associats oferiran els seus serveis als premiats en la categoria d'empreses emprenedores i també al Premi Emprendeaventura. Al capdavall, els recursos dels quals disposen els emprenedors de la comarca estan reunits avui en aquests guardons amb l'objectiu de recolzar l'esperit viu d'una comarca esforçada en millorar com a societat i afrontar amb optimisme el seu futur. Al llarg d'aquest acte els anem a presentar 9 projectes que aposten per nous mercats, per aconseguir un territori més sostenible o per posar en valor una riquesa que està latent en un món de continu canvi. La primera categoria dels premis que anem a entregar aquesta vesprada és la d'empreses emprenedores. Es tracta d'iniciatives empresarials viables i ja en funcionament amb potencial generador d'ocupació i activitat econòmica. La millor empresa emprenedora sostenible és Picicle, que anem a conèixer. El projecte Picicle naix amb el servei de comandes. Comandes juga en la paraula comanda i ecologisme, un poc. Hem guanyat aquest premi, crec jo, de sostenibilitat perquè busquem sostenibilitat en els 3 apartats més importants de la nostra societat, que són l'econòmic, el mediambiental i el social. Jo crec que som sostenibles mediambientalment parlant, ecològicament parlant, perquè no utilitzem vehicles a motor la major part dels nostres repartiments a domicili. Socialment crec que som sostenibles també perquè arribem a gent que no pot anar als mercats locals. Aquesta idea en realitat va ser en una reunió amb uns amics de València que ens van comentar sobre un servei de missatgeria en bici, però no era sols de repartiment a domicili de productes alimentaris, sinó de certificats, de moltes més coses. I nosaltres vam intentar, ens va agradar molt la idea i vam intentar adaptar aquesta idea a lo que podíem fer nosaltres així en l'Alcoià i el Comtat. Primer en Alcoi i després en Muro. El nostre públic objectiu són les persones grans, les persones discapacitades també, físicament, perquè no poden anar al mercat o perquè no poden traslladar, per exemple, totes les compres. I també persones que per exemple, tenen xiquets ara que no poden eixir molt de casa perquè tenen que fer cura d'ells. Ens reconforta en la nostra idea un poc l'homenatge o el premi que ens han donat, el reconeixement de un poc tornar a les tradicions, a una economia de valors, no al simple fet de guanyar diners, vull guanyar diners com siga, sinó
que estem tornant, es veu un moviment social ja en el carrer des que està la crisi, no? I aquest reconeixement ens reconforta un poc en la nostra idea de seguir endavant, perquè la veritat és que muntar una empresa no és fàcil i sempre hi ha moments de tirar la toalla. Pregue la presència d'Iñaki Asensio Calatayud. Entrega el premi de 1.000 euros i diploma el subdirector del campus d'Alcoi de la Universitat Politécnica de València, Juan Ignacio Torregrosa. Enhorabona. Bé, després de repartir en bicicleta, Iñaki podrà descansar, i prou bé a més, perquè Top Nimbos, que és membre de Jovempa, li ofereix un dels seus productes de descans. El premi a la millor empresa emprenedora dels sectors agrícola, forestal, ramader o agroalimentari és per a Jardines Carola. La meva empresa es dedica a la jardineria en general, a tot el que suposa des de la creació d'un jardí fins a tot el manteniment. Implantació de nous jardins, disseny, manteniment, neteja, poda, aplicació de productes plaguicides, instal·lacions de reg automatitzat, tot. La idea va sorgir en l'escola on vaig estudiar, en l'escola de capatassos agrícoles, perquè es vam donar compte que en aquesta zona no n'hi ha molt de jardiner en la meva titulació i vam pensar que seria un bon lloc per a començar. El meu públic al que va dirigida és sobretot a gent que té xalets, ja siga estrangers, gent major, gent que viu al camp i també comunitats de veïns que tenen alguna zona comú, empreses que tenen jardí, tot el que tingui un jardí, o inclús en ciutat per fer terrasses, balcons, tot. El meu valor afegit és que tinc prou coneixements, he profunditzat molt en el que és el tema de la jardineria en especial i jo penso que estic molt capacitat per assessorar i donar els meus coneixements a la gent. El Premi de la Mancomunitat suposa per a mi una gran publicitat, una oportunitat de donar-me a conèixer a tota la zona d'Alcoi i alrededors i, per supost, una xicoteta ajuda per a poder continuar en el meu projecte. La promotora d'aquesta empresa és Carolina Torregrosa Nadal. Fa entrega del premi de 1.000 euros i diploma el director del CEI, Roberto Payá Domènech. Enhorabona. La empresa Difusión, a més, associada a Jovempa, s'encarregarà de dissenyar la imatge corporativa i també de la impressió de 200 targetes per a Jardines Carola. El trànsit entre la tradició i la modernitat és la clau del segon premi a la millor empresa emprenedora que recau sobre Tot Urbans. El meu projecte consisteix en que en Alcoi hi hagi una tenda especialitzada de sombrereria i que la gent vinga a buscar-me per coses customitzades o personalitzades per a ell mateixa i pugui trobar diversitat de producte. La idea sorgeix a començar, quan les meves xiquetes eren petites, a començar a fer coses i després la gent li agrada com treballa i a poquet a poquet dissenyadors van posar-se en contacte amb mi, això en quant al món de la festa. I entonces, a poc a poc, vaig progressant i vaig fent coses més importants i més conegudes. Avui per avui, el públic potencial del meu negoci és el món de la festa, perquè en realitat és el que a mi em reconeixen, perquè la gent troba molt el que busca, però després vull també obrir un públic per a la sombrereria de cavallers, sobretot, que crec que a Alcoi no n'hi ha res. El valor afegit que jo vull que és el tracte de tu a tu.
I a més, el que la persona pugui demanar-me, jo oferir-li el meu producte en tota la seva qualitat. I a més, una cosa molt bona que tinc és que, com el producte el faig jo, si hi ha alguna dificultat o algun problema, jo mateixa el solucione. No tinc que anar a una altra persona ni hi ha intermediaris entremig. El que més clar estic és en el món de morts i cristians, és quan ve un senyor i em vol algo original, tipus ganxillos, llanes, pells, i que no estiga vist. Entonces jo el que faig és això, estudiar la història, estudiar el projecte, veig el disseny i sobre ell faig alguna cosa que pugui el senyor sentir-se identificat còmode i que no estiga vist per altres puestos. És l'originalitat. Per a mi el Premi de la Mancomunitat, el segon premi, és un premi per a mi mateixa recompensant, perquè són moltes hores d'esforç i sempre estàs en el dubte en aquestes èpoques de crisi que no saps si vas a eixir avant o no, però per mi ja és un reconeixement per a mi mateixa, que és molt important. La responsable del negoci és María José Miralles. Entrega el premi de 1.000 euros i diploma el vicepresident de la Mancomunitat, Antonio Francés Pérez. María José tindrà, a més, l'oportunitat de vendre per internet a través de la subscripció Premium d'un any que ofereix Mavici, una de les empreses associades a Jovempa. I el millor premi, empresa emprenedora, independentment del seu sector d'activitat, és per a Otus. Otus es una empresa que nació con la misión de ofrecer foto y vídeo barato desde el aire. Es decir, trabajamos con tecnología drone, RPAs, que es la nomenclatura adecuada en España. Y bueno, ahora estamos en una fase del proyecto totalmente diferente en la que estamos prototipando un dron específico para agricultura y para imagen aérea. La idea del proyecto surgió hace 3 años con la idea de crear una empresa en la que pudiéramos desarrollar servicios con la tecnología drone en diferentes sectores, ¿no? Tales como la agricultura, la topografía, la ingeniería civil, la fotografía y el vídeo. El que queremos prototipar sí será de uso agrícola, será para hacer tanto inspecciones térmicas, es decir, buscar el estrés hídrico de las plantas y el índice de crecimiento, la madurez de la fruta, entonces de manera que el agricultor pueda hacer uso de esta agricultura de precisión, solamente enfocando, por ejemplo, rociados de productos fitosanitarios para plagas concretas, pero en árboles concretos, en plantas concretas. Ahora mismo la competencia es emergente, nuestro valor añadido es el uso específico para la agricultura de estas aeronaves, cómo poder facilitarle al agricultor que puedan tener su propio dron en una plantación para poder no depender de nadie ni de satélites que ahora están haciendo el servicio, pero con una calidad mucho inferior. La verdad es que ha sido muy bienvenido, para nosotros es un reconocimiento de este último año de trabajo sobre todo y bueno, estamos muy contentos de formar parte de los emprendedores alcoyanos y queremos reinventar la industria en Alcoy, digamos. Estamos en contacto muchos de nosotros, muchos de los emprendedores y estamos deseando de que esto vaya para adelante, que se fomente el empleo, de que crezca la tecnología y que Alcoy pueda ser un centro importante de esta nueva era, ¿no? De este nuevo crecimiento, de estas nuevas tecnologías que están apareciendo. Aquesta iniciativa arriba des de Gaianes de la mà de Francisco Polo Estepa. Entrega el premi de 1.300 euros i diploma el president de la Mancomunitat, Rafael Climent González. I què millor per afrontar aquest repte que es planteja Otus que continuar formant-se. I per això Acadèmia Da Vinci, soci de Jovempa, els oferirà un curs d'anglès o un curs online. Aleshores, teniu per a poder triar. Els 9 projectes premiats avui són, no obstant,
una part només de totes les iniciatives presentades a aquest guardó i que demostren que la comarca té ànima i, sobretot, que té voluntat i recursos per tal de seguir creixent. Així ho entenen també els ajuntaments d'Agres, d'Alcoi, d'Alfafara, de l'Alqueria d'Asnar, de Banyeres de Mariola, de Benimarfull, de Cocentaina, de Gallanes, de Millena i de Muro, que són els 10 municipis que, amb convicció, mantenen viu el projecte de la Mancomunitat. Anem a descobrir ara una nova categoria, la de projectes empresarials emprenedors, que reconeix noves iniciatives no posades en funcionament encara, amb un pla d'empresa desenvolupat i amb potencial generador d'ocupació i d'activitat econòmica. Premi al millor projecte emprenedor sostenible, la Serrella. El nostre projecte consisteix en la realització d'ulleres a partir de la fusta, en la muntura, i es vinculem molt amb la sostenibilitat, la producció autòctona. També incidim molt en el tema de la personalització, ja que permetim que cada usuari pugui personalitzar-se l'interior de les ulleres al seu... La idea surgió de mi compañero Adrián, que investigando un poco el tema de las gafas de madera, que ya existía, pues empezó a hacer pruebas él y con un poco sus ideas y los enseñó a sus amigos y a muchos les gustó la idea e incluso querían tener unas de esas gafas. El público objetivo al que queremos dirigirnos es en principio a gente joven, però també sin excluir tots els demás. El nostre valor afegit, el que es diferencia ara mateix de la competència, és, com ja he dit, l'aspecte de la personalització. Podem arribar un poc més allà i apropar-nos més als usuaris amb el fet de deixar-los la llibertat de poder personalitzar-se les ulleres. El premio de la Mancomunitat supone pues, cierta ayuda, tanto como económica como de reconocimiento. Como el premio era a proyecto, lo hemos presentado como proyecto y con ello vamos a empezar el negocio, que de hecho acabamos de empezar la empresa y pues una ayudita para poder empezar y lanzar el negocio. El promotor del projecte és Adrià Cano López i fa entrega del premi de 500 euros i diploma el president de la Cambra de Comerç, Enrique Rico Ferrer. Enhorabona. Premi al millor projecte empresarial emprenedor dels sectors agrícola, forestal, ramader o agroalimentari. Cristina Vicens Francés. El projecte consisteix en un cultiu indoor. Indoor significa que cultivem en interior. Al cultivar en interior podem controlar totalment l'espai i li donem a la planta el que justament necessita. En això que guanyem? Guanyem que podem multiplicar tant la producció en temps i en espai. La idea sorgeix perquè observem en el mercat que el tema de les plantes aromàtiques i medicinals maneja a l'any anualment uns 74.000 milions d'euros i observem també un creixement constant del 10%. Què més observem? Que principalment els nostres competidors són països en vies de desenvolupament, que tenen unes carències que no sempre fan viable aquest producte a que vinga així. Green Farm Technologies és una indústria agroalimentícia i ens dediquem principalment a la indústria cosmètica, química i farmacèutica. Sense oblidar la part de l'alimentació. Quan parlem de la part de l'alimentació ens referim a la part gourmet. Per què? Perquè juguem en un producte d'un talc
valor añadit. El valor afegit que ens diferencia de la competència és que nosaltres podem fer un producte a medida. Quan dic un producte a medida, em refereix que, per exemple, fem un exemple de que Fujitsu està ara mateix treballant en uns enxams baix en potassi per a la gent que té problemes en la sal. Podem nosaltres estressar a la planta i podem donar-li unes característiques adequades en un mercat que últimament demanda coses prou rares per a celíacos, per exemple, i tot este món. El Premi de la Mancomunitat suposa, en primer lloc, un reconeixement, i que millor un reconeixement de lo que és la nostra mancomunitat, ja que nosaltres tenim la idea de créixer així, i com no oblidar la part econòmica d'este premi. Sol·licite la presència de Cristina Vicens Francés. El premi de 500 euros i diploma l'entrega el vicepresident de la Mancomunitat, Antonio Francés Pérez. El segon premi al projecte empresarial emprenedor és per a JV Composites. El projecte consisteix en... té dues fases. La primera fase és una fase de comercialització de composites, fibra de carbono, fibra de vidre i Kevlar. I la segona fase, a partir d'ell, ja és una fase de fabricació i el projecte el que busca és cobrir necessitats que avui en dia en un mercat tan emergent no existeixen. La idea sorgeix mentre treballava en l'empresa en la que treballava, buscant nous materials, nous projectes, algo en què diferenciar-se i vaig descobrir aquests tipus de materials que es podien fer en tela, que tenien un teixit no molt complex, però que sí tenien unes característiques molt interessants i tenien un mercat molt gran per abastir i que encara no està explotat. El material és fibra de carbono, sobretot, fibra de vidre, que és més conegut, i Kevlar. El públic objectiu són les pimes, sobretot les pimes, perquè no estan lo suficientment cuidades en quant a abasteciment. Cuidar a aquestes pimes, el mercat no tenen pràcticament l'abasteciment, necessiten comprar a multinacionals molt grans i les multinacionals molt grans tenen altres clients com Airbus, certes empreses que utilitzen molt aquest material i per a donar-los a aquestes pimes necessiten molt de temps, moltes negociacions, perquè primer tenen altres prioritats. El Premi de la Mancomunitat suposa per a mi el primer, saber que les teves idees tenen algun valor, no es queden soles en idees, i després li dona una repercussió al projecte, clar. Signa aquesta idea José Vicent Bañó Navarro. Entrega el premi de 500 euros i diploma a Antonio Francés Pérez, vicepresident de la Mancomunitat. I el primer premi de la categoria de projecte empresarial emprenedor és per a Trazable. El projecte de l'empresa consisteix en realitzar una tenda online de productes artesans, però no són productes artesans típics, sinó són productes artesans realitzats amb molt de disseny i dins de les tendències actuals de lo que és interiorisme. Són productes de decoració per a la llar. La nostra, l'empresa, que es diu Trazable, perquè nosaltres ens diferenciem de la competència en què tu podràs seguir tot el procés de realització de la peça. És a dir, tu la comanaràs, la personalitzaràs i nosaltres també anirem enviant com l'artesà va realitzant aquesta peça per a tu.
La idea sorgeix perquè nosaltres ens dediquem a l'arquitectura i a l'interiorisme i al paisatgisme. I clavant-se un poc en el tema de l'arquitectura, el món sostenible i un poc el respecte per al nostre entorn, vam veure que això es podia completar en el que és el tema de la decoració de la vivenda. I vam estar buscant el que és el tema de l'artesania, que considerem que està molt en sintonia amb la nostra línia de treball. Que els nostres objectes són objectes en ànima, en una història darrere, és a dir, nosaltres no arribes tu i compres un gerró o una vaixella i ja està, sinó simplement ell té una història i aquesta història tu la coneixeràs perquè participaràs d'ella des del principi, des que simplement, per exemple, un objecte de ceràmica és simplement el fang fins que arriba a ta casa, tu vas a participar de tot aquest procés. El Premi de la Mancomunitat representa per a mi un reconeixement a 2 anys de faena per a poder començar i iniciar, i un recolzament per a poder començar i iniciar aquesta nova aventura. La creadora de Trazable es Ana María Sanz Llorens. El premi de 1.000 euros y diploma l'entrega Rafael Climent González, president de la Mancomunitat. Una de les novetats d'aquest tercer concurs d'emprenedors és el Premi Emprendeaventura, a la iniciativa i a la innovació que està promogut pel CEI, pel Centre Europeu d'Empreses Innovadores. Es tracta d'un guardó que, a banda de la dotació econòmica, compta també amb la col·laboració de l'Associació de Joves Empresaris, Jovempa, que oferirà formació específica al guanyador. El projecte que obté aquest guardó és PymeExporto. PymeExporto es un software web que ayuda a las pymes industriales a exportar. PymeExporto analiza el producto que fabrica una empresa y calcula su probabilidad de éxito en el país en el que esta empresa quiera exportar. Todo ello sobre una página web de un modo online, ahorrando costes y dando una solución sencilla y económica. La idea surgió, yo trabajaba de comercial de exportación y me di cuenta de que muchas de las empresas de la zona de nuestros polígonos industriales tienen mucha experiencia, un producto muy bueno y por algún motivo no acaban de salir al exterior. Y las pocas empresas que exportan, las pocas empresas pequeñas y medianas que exportan, cuando eligen un país en el que plantar el huevo, por decirlo de alguna manera, no siguen un orden establecido, siguen un método de ensayo y error. Con la solución que les propongo, la probabilidad de error se minimiza. El público potencial son todas las pequeñas y medianas empresas industriales que fabriquen un producto físico y que bien o estén exportando o bien quieran empezar a exportar y por coste o por riesgo todavía no se atrevan a dar ese salto. Gracias al premio he tenido esa fuerza, ese impulso de decir, vale, hay gente que cree en mi proyecto, aparte de mí, voy a llevarlo a cabo. Tener el apoyo tanto de la Mancomunidad como de Jovempa, como del CEI, es un valor muy grande. El responsable del projecte és Javier Expósito Álvarez. Fan entrega del premi de 200 euros i diploma el president de la Mancomunitat, Rafael Climent. I també pregaria la presència del director del CEI, Roberto Pallà, per a poder fer-se la fotografia amb el guardonat en aquest premi Emprendeaventura. Gràcies a Jovempa, l'Associació de Joves Empresaris, el guanyador tindrà un servei d'assessoria online i també una cafetera, recolzament tècnic i cafeïna,
sens dubte, una bona combinació per portar endavant un negoci. En fi, ja hem vist quin és el potencial d'aquesta comarca. Ja hem pogut comprovar que hi ha moltes persones amb capacitat de generar idees amb les que dinamitzar l'economia i també, com no, millorar el nostre territori. Aquest patrimoni innovador farà possible la 4ª edició d'aquests Premis Emprenedors de la Mancomunitat. De segur que a hores d'ara hi ha moltes persones que estan gestant, generant noves idees. Estan preparant, tornant al símil del principi, el seu viatge esperançador cap a l'èxit. És per això que es fa necessari agrair l'aposta de la Mancomunitat per incentivar la seva tasca. Moltes gràcies i pregue la presència del president de la Mancomunitat, Rafael Climent, per tancar l'acte amb unes paraules abans de compartir amb tots vostès un vi d'honor. Companys, companyes de Mancomunitat, amics i amigues, molt bona nit a totes i a tots. No fa massa dies, i en aquest mateix lloc, vam celebrar unes jornades sobre els eixos industrials de l'arc mediterrani i la importància i la necessitat de reindustrialitzar per tal d'encaminar i consolidar el futur cap a una economia productiva que és la que dona ocupació estable en el temps. Em van cridar molt l'atenció les paraules d'un dels ponents, Antoni Garrell, enginyer industrial, probablement per la seva evidència i que a més crec que marca molt la realitat del que estem fent tots i totes com a societat. Ell deia, tenim la base, tenim les ferramentes, aleshores posem-nos a treballar i fem-ho. I continuava dient, només fem que lamentar-nos i parlar molt, i així serà impossible donar impuls a la societat en què vivim. Totes i tots hem de posar el nostre granet d'arena des de les actituds, des dels fets, i sols així, amb iniciatives realitzables, podrem anar transformant aquesta societat i vertebrant el nostre territori. Amb aquest desig, vull donar l'enhorabona a totes les persones guardonades en aquests tercers Premis Emprenedors de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat i també al Premi Emprendaventura a la Iniciativa i Innovació, perquè elles sí que han donat eixa empenta que necessitem i els seus projectes són un clar exemple de que amb iniciativa podem donar-li un valor afegit al nostre entorn en tot el seu conjunt. I com sempre, vull agrair la col·laboració de totes les associacions, persones i institucions que ens ajuden a donar continuïtat a aquest concurs d'emprenedors. D'una manera molt especial a l'Institut Idees de la Universitat Politècnica de València del campus d'Alcoi. I si m'ho permeten, a la seva directora, que no està present, Georgina, a la qual li desitgem una pronta recuperació i que puguem tindre-la molt pronta entre tots nosaltres. A la Cambra de Comerç i al Centre Europeu d'Empreses Innovadores, enguany també a Jovempa. Des de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat entenem que sols des de la cooperació és des d'on es pot créixer i consolidar un projecte de futur per a les nostres comarques. A poc, i en una conjuntura realment complicada en l'àmbit socioeconòmic, anem consolidant un projecte necessari per tal d'enfortir-nos i cohesionar-nos com a territori i amb l'únic objectiu d'ajudar a millorar el dia a dia de les persones que hi vivim. Ara bé, es necessita la implicació de totes i tots. Totes i tots hem de ser actors i actrius. Hem de ser protagonistes de la transformació de la nostra societat per tal de guanyar la partida de la decència i la dignitat.
I m'agradaria acabar com diu el nostre eslògan, i que tenim que seguir treballant perquè sumant segurament entre tots millorarem. Moltes gràcies.